Bona nit a tots i a totes i benvinguts al Gran Teatre, tot i que l'oratge no acompanya. Aquesta nit, la falla vinguda Josep Pau representarà l'obra Burundanga de Jordi Galceran. En uns moments, els protagonistes viuran situacions impossibles. De moment, es faig un breu resum. Berta té nòvio. Bé, no, bueno, no ho sap encara. El que sí que sap segur és que està embarassada i no sap com dir-li-ho a Manel. Per no saber, no sap si ell l'estima, però Sílvia, la seva companya de pis, li donarà la solució. Burundanga, una substància que anul·la la voluntat i provoca una sinceritat absoluta. A partir d'aquest moment, Berta i Sílvia descobriran moltes veritats, veritats imprevisibles i inesperades que de segur ens faran riure. El grup de la falla vinguda a Josep Pau és molt respectuós amb els temes que es tracten a l'obra, Burundanga i Leta, esperant no ferir cap sensibilitat. Per últim, ens falta agrair al Col·legi Públic Pintor Teodor Andreu per deixar-nos les seues instal·lacions per assajar. La sensibilitat auditiva d'un veí del barri ens fa impossible assajar el nostre caufaller. No té cap efecte secundari, cap contraindicació. És més inocu que l'aigua. Estàs segura? A veure, si li dones la dosi que t'he preparat, no li pot passar res. Bueno, si li donares 2 litres, tal vegada sí, no? Però és que si te prengueres 2 litres d'oli, també t'anirien fatal, tia, que en esta vida tot depèn de la dosi. Ja, però és que no ho sé, és que no estic segura, de la veritat. Ei, la escopolamina així no és tòxica. Esta droga està provada fa dècades. Xica, te ho juré. Ja, però em sent com una gilipolles. A veure, volies una solució, no? Estàs prenyada d'un tio del que en el fons no el fies. Vols saber què tenis del cap, no? Pues esta és la manera. Sí que em fio, eh? Perdona, quasi sóc farmacèutica, sé del que parles. De Manel em fio. Te fies però no saps si te vol. Jo trobava les claus. Què tal, Teixa? Com estàs? Ben bé, Manel! I Sílvia? Guapo. En el quarto. Ah, molt bé, molt bé. Mira, he vist una peli. Ah, la peli! Quina peli? Però no me digues que volies veure una peli. Ah, una peli, un home amb la peli, claro. És una peli. És una comèdia. Que bona la comèdia. Que bona, boníssima, eh? Però si encara no t'he dit quina peli és. Volia dir-te una cosa, Manel. Ah, dime, claro. Vols prendre't una coseta, no? No, ara no, gràcies. Cervesa? No, gràcies. Tranquil, que te la prepare en un moment, eh? Va. Berta, carinyet, saps que al final de metge m'ha confirmat que sóc daltònic? Ah, mira, a la teua edat. Ja veus. Tu què tal el dia, bé? Ah, sóc superbé. Berta, a què jugues? Neta, que al final caurà, eh? Al final caurà. No, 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 no,